com que avui a Santa Eugènia doncs, comença la festa dels Tonis, que és una festassa directament vinculada a l'univers agrícola, una commemoració dedicada a recordar les formes de viure i sobretot de treballar pagès, però també, si em permeteu, una festa que ens connecta directament amb l'amor, amb l'estima, amb la passió, amb la terra. Bé, en qualsevol cas, va de terra això, no? I la terra és aquell element, aquell element, per dir-ho d'alguna manera, que al llarg dels segles, al llarg dels anys, doncs ens ha donat tantes penes com tantíssimes alegries, sobretot en el món pagès. Jo ho confesso, ho he fet a la taula fa una estona, jo no he viscut mai a la pell la festa dels Tres Tombs. No sé per què, a la meva comarca, malgrat estar al costat de la vostra, doncs això no hi ha tradició i no l'he viscuda, no l'he sentida. Sé alguna cosa, però, sé que els seus orígens són la típica i tradicional benedicció dels animals feiners i ara també domèstics, el dia de Sant Antoni. També m'han explicat, ja fa temps, que temps enrere, quan la pagesia bategava amb força i era una activitat econòmica de primer ordre, els pagesos i els vilatans que tenien cavalls doncs sortien a beneir-los i ho feien davant de l'església i feien tres tombs al voltant de l'església. De Tonis i aquí a casa vostra Sant Antoni és un personatge no només estimat sinó també popularitzat. Les seves múltiples curacions el varen fer molt famós i molt popular i justament la curació d'un garrinet moribund que estava a punt de morir que la mare truja portava a la boca el van portar a la fama i d'aquí li ve el fet de ser el patró dels animals i de conèixer-se com a Sant Antoni del porquet, perquè aquell garrí, com no podia ser d'altra manera, aquell garrí agraït, i no només agraït, sinó còmplice i fidel al sant, doncs el va acompanyar la resta de la seva vida. 130 anys no es fan gratuïtament, 130 anys no sorgeixen perquè sí, sinó que darrere hi ha generacions i generacions d'homes i dones de Santa Eugènia que han fet que aquesta festa aquí bategui. Bé, 130 anys, sempre quan una festa, una entitat doncs, celebra doncs, tants anys d'història, doncs això per si mateix ja és una festa. Sempre diem que per nosaltres, per Santa Eugènia, la festa dels Tonis és la festa major d'hivern, és la festa on tot el poble s'aboca sortint al carrer i és on tot, a través de l'escola, a través dels nens, a través del concurs de dibuix, doncs es fa participar doncs, des dels més petits a tots els més grans en una festa. Per tant, això és el que destacaríem de la festa dels Tonis en general. Reinventar-se, perquè una festa amb uns passats doncs, tan primaris, doncs en aquest segle XXI i per tant amb una tecnologia molt avançada doncs que siguem capaços de continuar-la commemorant i per tant una mica això és el que és d'agrair, és el que celebrem en aquests 130 anys. Perquè diu molt d'un poble, com us deia, que estima i defensa el seu passat per construir futur, però també un honor perquè és una festa que esdevé homenatge. Homenatge en forma de record al món pagès i al treball de pagès.
un tribut, en definitiva, al nostre passat agrícola i ramader i, per què no dir-ho, aquí a Comarques, un passat que evidentment reivindiquem el seu present i treballem incansablement pel seu futur. Quan som a Barcelona, els explico sempre que entre aquell ciutadà que té un nom i un cognom, que no és anònim, i aquell filet de vedella, al mig sempre hi ha un ramader. I els explico també que entre ell o ella i aquella poma fantàstica sempre hi ha un pagès, o que entre ell i aquelles gambes de festa major sempre, sempre hi ha un pescador, que res sorgeix per generació espontània. I això que sembla una evidència, doncs permeteu-me que us digui que lamentablement no ho és. I ho hem d'explicar, perquè som un país fantàstic, és veritat, un país divers i plural, un enclavament on gràcies al treball, on gràcies a l'esforç i al talent del sector primari som capaços de produir aliments, i que aquests aliments siguin aliments sans, que siguin segurs i que siguin de qualitat. I situem el sector agroalimentari com el tercer sector més important de casa nostra. Darrere de la producció agrícola i ramadera de casa nostra, però, hi ha homes i dones, hi ha persones, hi ha vides, hi ha homes i dones que tot això ho fan possible. Hi ha pagesos i pageses, ramaders i ramaderes, però que no només fan producte de qualitat, sinó que també són persones que cuiden el nostre entorn i que cuiden el nostre paisatge. Nosaltres és un orgull, ens agrada molt el que és el tema dels animals i, bueno, com que hem sigut pagesos i ramaders tota la vida, ho sentim de cap a peus. Bueno, nosaltres, de participar-hi, es podria dir que hem participat en tota classe d'animals, des d'un ruc fins a bretons, cavalls de muntura. Tenim de Taradell, de Tona, de Ceba, de Manlleu, de Roda, de Prats de Lluçanès, de Vigues i Riells, de tota la comarca sol venir bastant de gent. L'entitat en tenim una trentena de carros i aquest any, celebrant els 130 anys, hem tingut l'oportunitat d'estrenar-ne un, que l'hem recuperat i l'hem estrenat avui.